quan situem que estem amb l'aigua al coll vol dir que ja no podem esperar més. Portem temps denunciant aquesta situació, denunciant la manca d'un sistema educatiu potent, denunciant la precarietat laboral, la discriminació en salaris, la manca de polítiques en matèria d'habitatges valentes que permetin fer realitat el dret a l'habitatge. Però sembla que qui dia passa any empeny i que no acaba passant res. I ara mateix la situació dels joves ja comença a ser d'ofec. L'aigua ja està començant a passar del coll. La taxa d'atur entre la gent jove ara mateix a Catalunya és del 37,55%, de la població general és un 16%, la taxa de temporalitat és de més d'un 50%, d'un 50,9%, de la població general és un 19%, el salari mitjà és de 12.600 euros, el salari mitjà de la població general és de 21.900, el cost d'accés a la compra d'habitatge amb una hipoteca del 80% representa el 87% de la capacitat adquisitiva d'un jove entre 18 i 24 anys i el 71% entre 25 i 29, i així ens trobem una realitat, que és que la taxa d'emancipació entre els joves dels 18 als 24 anys és d'un 13,7% i entre els joves de 25 a 29 anys és d'un 53,3%. Perquè veiem aquesta realitat, hi ha hagut una variació interanual respecte a l'any passat que és del menys 16% entre la primera franja d'edat, els més joves, entre 18 i 24, i del menys 7,4% entre 25 i 29, és a dir, joves que han tingut que tornar a casa. Cada cop hi ha més joves que únicament poden acreditar formació primària o no poden acreditar cap tipus de formació. Hem passat del 2005, que representava el 12,9% de tota la població juvenil, al 2009, que representa el 18%. I són especialment la gent que està patint d'una forma més crua la crisi. Hi ha una dada que per nosaltres és molt preocupant, que és entre aquests joves, entre el 2005 i el 2009, hi ha un creixement percentual de la població aturada del 253,3%. Si hem actualitzat les dades dels altres joves, és a dir, de joves que ni treballen ni estudien, el primer cop que vam elaborar l'informe, que va ser el 2004, ens vam trobar 65.900 joves en aquesta situació. En el 2008 ens trobem ja amb 117.600 joves en aquesta situació. És a dir, anem en increment. Cada cop és més elevat el grau de joves que estan exclosos del món laboral, exclosos del món formatiu, i aquesta exclusió és la primera exclusió de cara a tenir una situació d'exclusió social. Tenim les dades de contractació i creiem que són molt clares i que també mostren que cert debat que s'està donant ara mateix entorn de la situació laboral dels joves i entorn de com fer-li front és fals. És a dir, ens trobem que l'any passat, el 2008, de tots els contractes que es van realitzar a la gent jove, el 86,4% van ser contractes temporals. En aquest any, des de gener a novembre, aquests contractes temporals ja representen el 89%. Hi ha dues modalitats amb les quals es fa la majoria dels contractes a la gent jove, i són el contracte en obra i servei i el contracte eventual per circumstàncies de la producció, perquè són les dues modalitats de contractes que més facilitats els donen a la classe empresarial de cara a l'acomiadament i de cara a un element que és encara més perillós, que és el frau en la contractació. Portem temps denunciant que hi ha frau en la contractació temporal, que la causalitat de la contractació temporal no queda clara. Un contracte temporal és per un lloc de treball temporal. Per aquest motiu, durant tot el 2010, centrarem aquesta situació en aquesta campanya, amb l'aigua al coll, per situar en tots els aspectes quines són les dificultats, perquè no pugui haver-hi excuses de no estar situada en l'agenda social i política, en l'agenda mediàtica, i per forçar els poders públics a donar solucions. No ens podem permetre a la nostra societat tenir uns joves sense futur, però el que és més preocupant, sense present també.